dic Juan David i us vaig a presentar el meu treball del país. Colòmbia. Colòmbia està ciutat de l'Amèrica del Sud. Tot això és Colòmbia. El que governa es diu Juan Manuel Santos. La capital de Colòmbia es diu Bogotà. El clima és tropical i a menut fa 25 graus. Les ciutats més importants és la ciutat de Cali i la ciutat de Medellín. Rius. El riu Magdalena és el més important de Colòmbia i també el riu Amazonas. Muntanyes. Les muntanyes que hi ha, hay moltes, però diu dos. El Nevado de Huila y el Pico de Cristóbal Colón. Menjars. Els menjars són la bandeja paisa i les empanades amb salsa. Balls. Els balls típics són el sanjuanero de Huilense i el carnaval de Barranquilla. Les costums. Les costums són els perros calents, que aquí són els hot dog. També és el xocolata amb formatge. La moneda. La moneda són els pesos. Un bitllet de 50.000 pesos habría 15 euros. Població. A Colòmbia la població són 48.000 milions d'habitants. Música. La música típica és el vallenato, salsa i merengue. Ja està, espero que us hagi agradat.